Segueixen els cribatges massius a Lleida. L'Ajuntament d'Agramunt es planteja iniciar la reobertura la pròxima setmana, ja que la situació s'ha estabilitzat. De moment s'ha frenat la desescalada perquè hi ha confinat un terç de la població. Avui és Black Friday, una oportunitat per donar sortida als estocs que no s'han pogut vendre. Segons l'estudi Pink Friday, generat per l'entitat bancària Binex, es preveu que durant aquests dies augmentaran les compres, tot i que baixarà la despesa. El Cadí i la Seu rep demà el Campus Promete de La Rioja amb la intenció de trencar la ratxa de 4 derrotes consecutives. Les de Bernat Canut són desenes a la Lliga. El primer concert del Jazz Tardó ha reobert la cultura a Lleida Capital. El pianista Chano Domínguez i la cantant Mariola Membrives han estat els protagonistes a l'Auditori Enric Granados. El certamen es celebrava durant els caps de setmana de novembre, però aquest any canvia de format i s'allargarà fins al maig. Una cinquantena d'establiments d'oci nocturn de Lleida Ciutat sol·licitaran a partir d'avui la línia d'ajuts que el Departament d'Empresa i Coneixement ha impulsat per a aquest sector i el dels parcs infantils privats, afectats per les mesures de tancament acordades l'agost passat per fer front a la pandèmia. En total són 10 milions d'euros a repartir per tot Catalunya i els que hi podran accedir aquells que estiguin al corrent de pagament amb la Seguretat Social i Hisenda. Una condició complicada de complir segons el sector, que també qualifica l'ajuda d'insuficient, tenint en compte, diuen, que fa més de 8 mesos que no tenen ingressos. Recordem que portem 8 mesos i mig tancat i amb aquest import justament podrem pagar alguna mensualitat del lloguer que alguns ja estan devent. Els locals de menys de 10 treballadors rebran una aportació única de 6.000 euros per establiment i de 9.000 els que tinguin 10 o més treballadors. Un criteri de repartiment que el sector no comparteix perquè considera més equitatiu dividir segons l'aforament. Un plantejament que van exposar l'executiu català, que s'ha compromès a estudiar de cara a noves injeccions econòmiques a partir del gener. Els compromisos són compromisos. Estem vivint una relació amb l'administració una mica complicada perquè el compromís existia de feia molts mesos. Fins ara no hem tingut el primer ajut i tot i que hi ha el compromís que al gener s'ampliï aquesta bossa destinada a l'oci nocturn, que creiem que és el sector més perjudicat dins de tota la pandèmia, esperem que es compleixi, evidentment. El sector calcula que amb les restriccions sanitàries han deixat de facturar 20 milions d'euros a tota la província. Unes 500 persones han passat aquest dijous per l'espai cívic d'Agramunt per sotmetre's a un test ràpid d'antígens i detectar en pocs minuts si són casos positius de Covid-19. Es preveu que les proves arribin a un miler de persones. Estan adreçades a la població asimptomàtica de més de 16 anys amb l'objectiu de trencar les possibles cadenes de transmissió comunitària. La resposta és bona perquè de moment portem ja unes 7-8 hores fent-lo. Ja tenim arribem a les 500 persones testades, de moment no hem trobat cap positiu, d'acord, però de moment queda tota la tarda i tot el dia de demà i de moment veiem que la resposta és favorable. Les proves a Agramunt arriben quan el risc de rebrot al municipi és un dels més alts a Catalunya i actualment frega els 1.700 punts. És per això que l'Ajuntament ha decidit frenar la desescalada a la vila i els resultats d'aquest cribratge seran decisius per tirar endavant aquest procés. Ens va perfecte que es faci aquest cribratge aquests dos dies perquè ens ajudaran a prendre una decisió final si assumim plenament aquest primer tram de desescalada que just, diguéssim, que ja portaríem una setmana amb aquest primer tram i veurem si Agramunt l'assolim plenament o no. Per ara, tots els testos han donat negatiu. Els resultats han aportat tranquil·litat als veïns i veïnes que han agraït la iniciativa. M'ha sortit negativa i crec que és necessari que la gent es consciencie, que és molt senzill de fer, és molt fàcil i crec que pot ajudar molta gent. Em dedico al món de l'ensenyament i així em quedo més tranquil si davant dels meus alumnes sé que sóc negatiu. Aquesta és la primera jornada del cribratge intensiu que Salut ha posat en marxa a Agramunt i que s'allargarà fins divendres. Descomptes del 20, del 30 o del 40% són les opcions més comunes que els comerços de Lleida han optat per adherir-se al Black Friday. Però com ho fem per saber que aquests descomptes són reals i no han pujat el preu de forma enganyosa? El 35% de la gent que compra en Black Friday comença a planificar les seves compres un mes abans,
Per tant, si tu comences a planificar un mes abans, saps el que valen les coses, pots comparar els preus, estàs molt més preparat per adonar-te si hi ha aquestes pràctiques fraudulentes d'alguna manera. Segons l'estudi Pink Friday, elaborat pel banc Bnext, aproxima que durant aquest Black Friday les compres hauran crescut un 20%, tot i que la despesa mitjana baixarà dels 72 als 69 euros, si ho comparem amb dades de l'any passat. Són unes xifres prou elevades perquè els petits comerços, que potser no tenen tant marge de benefici com les grans superfícies, s'adhereixin a la campanya. No tenim res més que feu, perquè si no perdem, vull dir, se'n beneficien els grans les grans superfícies i nosaltres els petits ens quedem enrere. Vull dir, si ho fa, s'ha de fer. Vull dir, nosaltres som partidàries de que ho hem de fer. El nostre establiment gran el que té és més assortiment de productes, més facilitat per, diguéssim, tenir més flexibilitat a l'hora de fixar el preu, té molta més força a nivell de comunicació, però jo el missatge que m'agradaria donar és el fet de dir que si té un negoci més petit, unes botigues més petites, no has de quedar al marge, perquè quedar al marge potser avui en dia significa morir o desaparèixer. La majoria de comerços han optat per ampliar l'oferta del Black Friday, que en alguns casos ha arribat a durar fins a una setmana. Alguns ho fan de forma tradicional cada any, mentre que n'hi ha d'altres que han volgut evitar aglomeracions i facilitar la compra al client. Amb l'objectiu de mostrar el seu rebuig al projecte de supressió dels passos a nivell, el seu pas per Térmens, que impulsa Ferrocarrils de la Generalitat, veïns i veïnes del municipi han tallat la carretera C13 aquest dijous. El tall, que s'ha allargat durant mitja hora, és una de les diferents accions que s'han impulsat per aturar aquest projecte. Fem el tall de carretera aquest perquè el dimarts vam convocar una concentració informativa i allí va sortir un grup de veïns que va decidir emprendre aquest tall de carretera avui, i nosaltres el que fem és donar suport a aquest tall, acompanyar-los. Els concentrants consideren el projecte necessari i reclamen que el que més urgeix és l'obra de continuació de l'autovia. Tenim més, ens adonem que Ferrocarrils ha fet aquest projecte quasi bé sol, sense ben bé la cap col·laboració del Departament de Territori, i també s'emprèn aquesta protesta per a que el Departament de Territori es posi les piles a poder liderar que aquest projecte definitivament sigui integrat amb la resta d'infraestructures que hi ha aquí projectades al poble. Per exemple, l'autovia, demanem l'acabament de l'autovia com a solució definitiva en aquest punt negre que es veu que hi ha un munt de trànsit i les molèsties que causa són evidents. Així doncs, veïns i veïnes asseguren que seguiran duent a terme accions per tal d'aturar el projecte, tot i que cal tenir en compte que Ferrocarrils de la Generalitat ja ha iniciat els tràmits per eliminar el pas a nivell de la línia Lleida-la-Pobla que creua la C13. La Diputació de Lleida està actuant de manera urgent a la carretera d'accés a Montellà i Estana des de Martinet, degut a una esllavissada en el tram inicial. L'acumulació d'aigua de les pluges va deixar el sòl inestable i això va provocar que s'ensorrés un segment del carril de pujada. El dia 7 de novembre al vespre, un vi es va avisar que hi havia una esllavissada aquí a la carretera aquesta de Montellà. Vam venir de seguida amb l'Ajuntament a Picavalles, vam avisar la Diputació i els Mossos, i la veritat que en mitja hora estava tot ja senyalitzat i el pas alternatiu. Com que el terra és un terra molt sobreposat, vull dir, creiem, vamos, que les filtracions d'aigua van empenyar un muro que hi havia i el van fer caure. És una caiguda d'uns 20 metres, vull dir que era una mica impressionant. Sortosament, cap vehicle circulava per aquesta zona en el moment de l'esfondrament. Les obres han consistit en aixecar un mur de contenció a la part inferior del vial per assegurar-ne l'estabilitat. Mentre durin els treballs, s'ha instal·lat un sistema de pas alternatiu dels vehicles a través de semàfors. Un mur de contenció i després fiquen una solera bastant formigó, vamos, i lloses, i després ja ficaran la terra a sobre i qui trenaran. De tota manera hi ha un pas alternatiu, vull dir, però que no, mai ha estat tallada la carretera. La Diputació de Lleida invertirà uns 30.000 euros en aquesta actuació. S'espera que els treballs finalitzin en un màxim de dues setmanes. La carretera LB4055 connecta els nuclis de Martinet, Montellà i Estana, a més del Parc dels Búnquers i el Santuari de Bastanist. El ple de l'Ajuntament de Tàrrega va aprovar amb el vot favorable de totes les forces polítiques la constitució de l'Associació de Municipis i Entitats per a l'Energia Pública.
Aquesta entitat, de la que Tàrrega n'és un dels membres fundadors, promou un model energètic, just, democràtic i sostenible. Cal, sens dubte, una participació activa de la ciutadania en contraposició als oligopolis que tenen desateses les nostres ciutats, com ara aquí Tàrrega, que fa anys que pateix aquests microtalls diaris en diferents parts del municipi, degut a la manca d'inversions i manteniment de les grans empreses. Aquesta situació s'ha de revertir i només fent xarxa, col·laborant amb altres municipis i entitats, ho podrem aconseguir. És imprescindible avançar cap a la sobirania energètica, impulsant el desenvolupament de les energies 100% renovables, de quilòmetre zero, l'eficiència energètica, l'autoconsum, les xarxes intel·ligents de gestió i la democratització del mercat energètic. Estaria bé bonificar aquestes instal·lacions que es fan als particulars d'autoconsum. Penso que si subscrivim una entitat amb tots aquests objectius, també estaria bé doncs, que des de l'Ajuntament es bonifiqués i seria una manera d'alentar doncs, aquestes particulars o inclús empreses que fan instal·lacions per autoconsum, perquè al final la suma de tot, i ho ha dit molt bé vostè, doncs, serà doncs, el que ens ajudi a arribar a aquests objectius, que, i no perquè ho marqui Europa, sinó perquè és una necessitat pel planeta. El ple també va aprovar la suspensió de la taxa d'ocupació de via pública per a bars i restaurants durant tot l'any 2021. I una moció de suport al teixit esportiu de Tàrrega. Es fa costat a la crida general del sector perquè l'esport sigui considerat bé essencial per a la salut i el benestar de la ciutadania. Balaguer substituirà el ja tradicional cosmolúdic per un casal de Nadal i un seguit d'activitats juvenils i familiars adreçades als diversos públics de la ciutat. La proposta pels infants es centrarà en un casal que realitzarà la palla bacara adreçat a la mainada nascuda entre el 2009 i el 2016. Les activitats es realitzaran als matins i s'hi podrà participar prèvia inscripció en una de les tres franges temporals compreses entre els dies 22 de desembre i 5 de gener, exceptuant els dies festius. Les activitats es realitzaran en grups bombolla reduïts. La idea d'aquest casal és totalment lúdic i és transportar una miqueta el que són les activitats una mica estrella que fèiem al Cosmolúdic, traslladar-les aquí amb tots els protocols Covid. Així doncs, des de l'àrea de joventut s'ha volgut completar el programa amb un reguitzell d'activitats que permetin amenitzar les vacances de Nadal de manera segura i tenint en compte les restriccions sanitàries. Per aquest motiu, s'ha programat un concurs de pessebres adreçats a tots els ciutadans, el ja tradicional caga-soca, acompanyat d'un espectacle infantil i un campionat del videojoc Fortnite que ja s'havia programat per les festes del Sant Crist. La nostra voluntat és fer-lo presencial, amb els jugadors jugant allà i fins i tot amb espectadors. El que passa és que esperarem uns dies més a veure si aquestes noves fases ens permeten no, augmentar la capacitat o a veure com ho podem fer, perquè la nostra voluntat és fer-la presencial, que tots els joves de la ciutat puguin disfrutar d'aquest event, que sabem que és una activitat que agrada molt, i si no, doncs la farem online. Per tant, el que es tracta és d'adaptar-nos una miqueta a la situació, però no per això renunciar a poder fer coses tant pels nens i les nenes, tant si ho han de fer des de casa com si ho poden fer presencialment. A més, des de la regidoria també s'ha programat l'espectacle familiar Bons Moments, que es farà el dia 3 de gener al Teatre Municipal i significarà la prèvia de la rebuda dels Reis Mags d'Orient, acte que la paeria confirmarà en les pròximes setmanes com es realitzarà en base a la situació sanitària i les directrius que es marquin des del Pla Territorial de Protecció Civil de Catalunya. La pastisseria El Carme ha acollit la presentació del nou torró de l'Horta de Lleida, Torró de Poma. Es tracta d'un torró representatiu de Lleida amb la poma i la imatge del marraco i la seva ovella, en un disseny, obra de l'escultora Monti Mateu, i que sorgeix gràcies a la iniciativa i la col·laboració de la pastisseria Carme i el grup aragonès. Cada any traiem alguna cosa diferent. L'any passat vam fer un de dolç i salat, que és un cruixent amb sal. Sempre hi ha alguna cosa diferent. I aquest any doncs, havíem pensat de fer alguna més de Lleida i justament amb la imatge del castell dona encara més i el marraco és com a més representatiu. Està elaborat pels nostres pastissers i bueno, la veritat és s'ha intentat de fer amb molt d'amor i carinyo vers la poma i la nostra terra.
Aquest producte sorgeix a través d'una amistat, anant raonant i volent traure algun producte manipulat de l'horta per acompanyar aquestes festes nadalenques, els lots que fa la Cristina, i donar-li una imatge diferent a l'horta. Que no sigui sinó només la fruita, la poma pelada, sinó que sigui un producte manipulat amb una qualitat òptima com el que ha fet. El torró ja està a la venda a un preu de 6 euros. L'escola de Gaspar de Portolà ha sigut l'última en poder fer la gincana maratoniana que es du a terme amb totes les escoles de Balaguer. En l'edició d'enguany s'ha hagut de canviar de format i al llarg de la setmana totes les escoles han anat passant pel pavelló d'Impaxa per a que els alumnes del cicle inicial puguin fer les activitats. Des del pla de dinàmica educativa teníem la intenció d'almenys intentar mantenir el màxim que fos la dinàmica aquesta de les activitats. Llavors s'ha parlat amb els centres escolars de Balaguer per poder reactivar una miqueta aquest pla de dinàmica educativa i amollar-nos una miqueta que són les restriccions que ens plantejaven. La proposta va ser, en lloc de juntar tots els centres escolars i tindre doncs, 6 centres escolars diferents en un mateix dia, com estava prevista l'activitat inicial, el que s'ha incentivat és, per no perdre l'activitat aquesta, és fer vindre cada un dels dies de la setmana amb els seus grups de bombolla i diferenciats i en cada un dels centres escolars poder fer exactament el que era la mateixa dinàmica, el mateix missatge que es volia transmetre amb la gincana maratoniana. Les dificultats que porta la pandèmia no han evitat poder ensenyar a les nenes i els nens els beneficis de la vida activa. En definitiva, el que és transmetre el que és la vida activa i la vida sana. I per això el que fem és, igualment, promoure l'activitat física i l'esport, després també promoure el que és l'hàbit saludable a nivell d'alimentació, també els hi donem a esmorzar a tots i cada un dels infants, i en definitiva que passin una jornada agradable. El model d'aquest any és provisional, però tot i així l'Albert Marvà assegura que els ha funcionat prou bé. Vull dir, no és que hagi fallat, al contrari, vull dir, considerem, hem parat amb totes les escoles a mesura que han anat passant durant la setmana i considerem que el resultat ha sigut molt bo. Una gincana amb menys caliu, però les ganes de jugar i aprendre no han faltat. Recuperar les bones sensacions. Amb aquest objectiu, el Cadí La Seu rep el campus Promete aquest dissabte a 5:45 de la tarda. Les urgellenques busquen revertir la dinàmica negativa. Han encaixat 4 derrotes consecutives a la Lliga. El que és important és primer trobar sensacions aquest dissabte contra un equip que ens ho ficarà molt difícil aquí a casa, però sentir-nos més competitius que el dia contra la Guernica. Estem convençuts que si fem les coses que estem treballant serem competitius i tindrem opcions de guanyar el partit. El tècnic del Cadí La Seu, Bernat Canut, assenyala que la base per lluitar per la victòria és la solidesa en el joc defensiu. Això és el primer pas per començar a competir. Dificultar l'atac del rival, com ho estàvem fent durant les primeres 7-8 jornades i com ho hem deixat de fer l'últim mes i mig. Un factor favorable per al conjunt urgellenc és l'estabilitat a la plantilla després de la sortida de Dani Williams i Maria Jespersen, l'arribada de Lorre Simón i l'alta de Llorena Díaz. A més, a falta de 3 jornades per tancar la primera volta de la Lliga, el calendari és menys atapeït, sense partits intersetmanals. Després de les últimes derrotes i de les baixes, a més, va venir el parón de seleccions, amb molts partits també entre setmana abans del parón de seleccions. Per tant, jo crec que necessitàvem aquesta mica d'estabilitat per treballar, per aixecar la mentalitat, per tornar a agafar confiança amb l'equip, amb el tema de treball defensiu, la duresa que necessitem per competir en aquesta lliga tan complicada. El Cadí La Seu ocupa la 10a posició, amb 4 partits guanyats i 8 de perduts. Per la seva banda, el campus Promete, amb una victòria més, és 8è. Tots dos equips necessiten i molt la victòria. El CB Pardinyes aprofita el descans de la Lliga pels compromisos internacionals per disputar el partit ajornat contra el Navarra al seu moment, per positius en l'equip navarrès. Els lleidatans reconeixen la necessitat de sumar més victòries i agafar un ritme guanyador que fins ara no han tingut. Un partit molt important, és un partit molt important perquè tots dos anem molt necessitats de victòries. Jo crec que els dos equips pues, treballen bé, però ens falta acabar d'adaptar-nos a la categoria i jo també crec que un factor mental d'acabar de creure'ns que podem guanyar i bé, esperem que ens pugui sortir les coses i portar cap aquí Lleida una victòria. El partit només el poden disputar els jugadors que estaven inscrits en el seu moment i això impossibilita que el nou base, Kenny Hatch, el pugui disputar. El tècnic dels lleidatans reconeix que no estan recollint en forma de resultats l'evolució que té l'equip. Crec que bueno, l'equip creix, això jo ho noto, ho veig i
i les setmanes d'entrenament són molt bones, no? Crec que els resultats no ens estan fent justícia al treball que portem. També és cert que tenim quatre jugadors nous que venen de Lliga EVA que s'han d'adaptar a la categoria, quatre jugadors que l'any passat jugaven bàsquet americà i també s'han d'adaptar al bàsquet professional, i tot aquest període d'adaptació doncs ens està costant, no? Que si haguéssim aconseguit alguna victòria més, jo crec que seria més fàcil per acabar de confiar i creure-hi. El CB Pardinyes arriba al partit amb moltes baixes. Miller continua sense arribar a Lleida per problemes burocràtics i a les de llarga durada de Rogers i Rubín de Celis es suma per aquest partit també Carlos Gasque. El Lleida Llista afronta el partit de diumenge contra el Barça sabent que les opcions de victòria són mínimes contra el que per a molts és el millor equip del món actualment. Això sí, els que entrenen Albert Folguera també són conscients del que saben fer i com poden intentar aturar els blaugrana. Intentarem, no diré portar el partit al nostre costat perquè serà molt difícil, molt complicat, però sí intentar doncs, allargar al màxim possessions, allargar al màxim que les seves pressions a tota la pista no ens facin mal, que les seves transicions no ens facin mal, i evidentment totes les coses que fan bé ells, contrarrestar-les amb les nostres possibilitats. Els lleidatans es volen mantenir a la part alta de la taula, una posició que han aconseguit gràcies al bon inici que han fet i que els ha portat a sumar 20 punts. Mira, tal com va la temporada i tals resultats que s'estan donant, penso que cada punt l'haurem de valorar, sigui casa o sigui fora. Dissabte sembla que estan decepcionats, tot i guanyar un punt a última hora perquè anàvem perdent, però veient els resultats que van haver diumenge, penso que aquest punt té molt de valor. L'hem de valorar com a tal, seguim una jornada més sense perdre, per tant, l'important és això, anar sumant, anar seguint, i la Lliga crec que serà molt competida i cada vegada serà més difícil puntuar. Hores d'ara, el Llista és tercer, empatat a punts amb un altre dels grans de l'Hockey Lliga, el Reus. El partit contra el Barça es juga a porta tancada al pavelló de Bell-lloc. Reunió entre jugadores, directiva i equip tècnic al mig de la pista. Volen deixar així tancada la polèmica. Jordi Capdevila continua sent l'entrenador del Vila-sana perquè les jugadores li han donat tota la seva confiança. La gent parlant s'entén, si l'objectiu és comú per tothom, jo penso que al final és un avançament de parts i ja està, i res més. Sense més importància, al final seguirem, continuarem i endavant. Mentrestant, l'equip se centra en la Lliga i aquest cap de setmana s'enfronten al Vilanova. Està en joc també la classificació per a la Copa de la Reina. A més, Regina Flix baixa fins l'any vinent per una luxació al genoll esquerre, ha començat ja la rehabilitació. Ha evolucionat moltíssim amb nosaltres, està fent els passos gairebé més ràpid del que nosaltres prevíem, per tant, bé, va molt bé. No sabem quan la tindrem, no sabem quan arribarà, però desitgem que sigui el més aviat possible. El partit d'aquest dissabte es podrà seguir en directe per Lleida Televisió a partir de les 6 de la tarda. Les jugadores de l'Associació Lleidatana fan autocrítica. Reconeixen que els falta forma física i que l'equip no està tot el conjuntat que hauria d'estar. Ja no és moment de queixar-se de la pretemporada complicada, sinó de posar solucions. I volen començar aquest cap de setmana quan jugaran dos partits. Dissabte reben el Mislata i diumenge l'Amposta, un dels dos enfrontaments que tenen ajornats. Hem d'aprofunditzar a l'hora d'entrenar amb més intensitat, perquè si no arribarem al partit i allí hi ha més força, o sigui, hi ha més intensitat que quan estem a l'entreno, que potser arribarem cansades aquí i no ho donem tot. Llavors, a l'hora de jugar el partit ens costa una mica. Haurem de preparar molt més perquè tenim dos partits i llavors dos encara cansem molt més. I doncs, hem de preparar el físic, la tècnica i... Les de Miroslav Buja Sinovic són un equip molt jove i es troba a faltar i molt a les jugadores veteranes. Emma Precup s'ha sumat a Irina Pop i fins que no es normalitzi la situació no tornarà ni als entrenaments ni a jugar. El cas de Jenny Nana és diferent. Per motius laborals hi haurà partits que no podrà jugar. Això en un equip amb jugadores de 19 i 20 anys pesa molt. A nosaltres ens costa una mica ja que amb el tema Covid i tot això doncs, no tenim... les jugadores que necessitem i això ens costa una mica perquè baixa el nivell. Aquest és el primer cap de setmana en què l'associació jugarà dos partits. El següent, les lleidatanes juguen dissabte contra l'Elda i dimarts, dia 8, recuperen el partit contra l'Oar Gràcia de Sabadell.
La M femení buscarà la primera victòria a casa aquest diumenge contra l'Espanyol B. Les lleidatanes arriben en bon moment de forma després d'haver aconseguit una important victòria la setmana passada al camp del líder. L'Espanyol també arriba en forma i, a més, podran participar jugadores del primer equip. Bé, sabem que l'Espanyol ve una mica aquesta setmana, ve de fer de moment dos partits, amb el nostre serà el tercer, ve de puntuar el camp del Barça B, que fins ara ningú havia aconseguit treure-hi punts, i ve una bona dinàmica. A més, no hi ha partit de primer equip, perquè hi ha seleccions a primera, per tant, les jugadores que normalment amb dinàmica de primer equip podran participar en el filial, i bé, evidentment, és un contratemps més a l'hora de preparar el partit, perquè et poden presentar dubtes de quina alineació, si canvien estructura pel fet de tenir aquestes quatre jugadores que normalment estan en aquesta dinàmica, i bé, intentarem estar el més encertades possibles per a treure els tres punts contra aquest rival. La Mesa espera un partit difícil amb pocs espais, que espera combatre amb un bon joc interior. Amb el fet de poder incorporar les quatre jugadores que tenen dinàmica de primer equip, els punts febles que normalment se'ls detecten en Lliga els poden tenir una mica més contrarrestats, però evidentment és un equip que segurament ens reduirà molt els espais, que ens permetrà una mica més en sortir de pilota, a diferència dels altres que havien vingut fins ara aquí al Recassens. I bé, el fet de no trobar espais a dalt, el no trobar que les nostres puntes corrin, ens pot presentar dificultats, però bé, de totes maneres, doncs, una bona participació de la gent de dins o apareixen zones en les que normalment no apareixen, doncs esperem que pugui afectar-li al rival. El partit, corresponent a la jornada 7, es disputarà a les 12 del migdia a porta tancada. Quatre dies després de l'inici de la nova desescalada, Lleida ha celebrat el primer concert a l'Auditori Enric Granados. Ha estat en el marc de la 27a edició del Festival Jazz Tardor i ha anat a càrrec del pianista gadità Chano Domínguez, acompanyat per la cantant cordobesa Mariola Membrives. L'organització va haver d'ajornar els dos primers recitals per culpa del tancament cultural provocat per la pandèmia. Pel mateix motiu, l'Auditori només ha pogut posar a la venda la meitat de les localitats. Hi ha una certa por. La resposta del públic ha estat bona, però no amb la força que estem acostumats amb aquest festival, que ja porta 27 anys i, per tant, doncs és un festival de gran ocupació, és un festival amb molt bona resposta de públic, i avui tindrem un bon aforament, però es nota encara que la gent té por d'anar a concerts o a llocs on hi ha més públic, diguem. A dalt de l'escenari, de por, ninguna. I els artistes han interpretat el seu repertori després d'un any amb molta incertesa i pocs concerts. Hi ha moltes ganes per part dels artistes de tornar a trepitjar els escenaris, i també significa doncs, que ells s'entregaran, oferiran el millor d'ells mateixos perquè tenen moltes ganes, la veritat. El festival s'allargarà fins al pròxim mes de maig, un fet inèdit que només passarà aquest any, ja que tradicionalment tots els concerts es programen durant el mes de novembre. What have you done to me? I was content.